Bé, recordem que és línia de servei ETV Llobregat Televisió Grup Terramar. Nosaltres avui ens podem veure per la cadena Terramar Barcelona i Terramar Penedès. Ara tenim una entrevista que no pensin vostès que és que són uns companys favorits del programa. No, és que no paren de fer activitats i cada dia ens estan demanant més espai per venir a explicar el que fan. I suposo que ja saben de què parlem. Només que enfoqui la càmera els dos convidats, el Josep Bea i l'Ester Moreno, estem parlant d'Espluga Viva. Bona nit, Josep, bona nit, Ester. Bona nit. Bona nit. Bueno, pareu una mica, ara ve l'estiu, no? Sí, no, ja estem. És que no pareu, l'altre dia en els 50, l'altre... Bueno, i ara ja tenim un cartell aquí. Enfoca'l, Albert. Guaita, Festa Major d'Esplugues. Santa Magdalena, què és això? I què és aquest cartell tan guapo? De fet, avui no venim com a Espluga Viva, que també, perquè participem de la Festa Major de Santa Magdalena, sinó que venim en representació de la Coordinadora d'Entitats d'Esplugues, que és la que organitza les festes de Santa Magdalena, i nosaltres hi formem part. Vostè, perdoni, no venim com a Espluga Viva? Bueno, també venim com a Espluga Viva, perquè la feina que fem la fem com a entitat, però vull dir que... Veniu en representació de la Coordinadora. Doncs vinga, expliqueu-nos de què va aquesta Festa Major, que participarem els veïns, Esplugues, Sant Just, Cornellà, Sant Joan d'Espí, Hospitalet, Barcelona, i els altres no, que se'n vagi cap a una altra banda. Vinga, Ester. Comences tu. Bé, bueno, la Festa Major de Santa Magdalena, antigament convivien la Festa Major de Santa Magdalena i la Festa Major de Sant Mateu. Llavors, Santa Magdalena era considerada la festa dels fadrins del poble i Sant Mateu la festa dels fadrins foranis. També tenien una mica, un caire una mica diferent. La festa de Santa Magdalena era més solemne i la de Sant Mateu era més lúdica. Llavors, l'any 1970, l'Ajuntament d'Esplugues va decidir que la festa major era Sant Mateu i es va quedar la festa de Santa Magdalena com la festa major petita, va quedar relegada a un segon terme. Llavors, l'any 1980, els Consells de Cultura Popular van organitzar un curset de gralla i a partir d'aquí, aquest món de la cultura tradicional i popular va anar creixent, fins es va crear la colla de nans, la colla de bastoners, la colla de gegants, i a partir d'aquest moment, la Festa Major de Santa Magdalena va començar a reeixir, no? I, bueno, hem anat fent coses fins ara a l'actualitat. I l'any 89 va ser quan ja, buscant documentació, es va trobar que a l'Amades ja havia documentat el Ball del Babau, i l'any 89 ja es va presentar el Ball del Babau i va quedar ja la Festa de Santa Magdalena tal com la coneixem avui en dia. És veritat que després s'hi han anat afegint algunes cosetes, perquè l'any 89, per exemple, els castellers no hi eren, que es van formar el 93, crec, i després, bueno, el del seguici de la bota, de la pujada del ferro, tampoc. S'han anat afegint coses, però la festa en si és de l'any 89, tal com nosaltres la coneixem. Sí, de fet, és una festa que es configura després amb els ajuntaments democràtics. Vull dir, és una festa de nova formació. No fa 100 anys que fem la Festa de Santa Magdalena, sinó que hem recuperat els gegants, hem recuperat les colles de cultura popular, cada colla té un ball propi i es fa tota la cerimònia i la pujada amb cercavila de les colles fins a l'església i es fan les ofrenes com una festa tradicional clàssica de tots els pobles, diguéssim, i això està configurat. Hi ha el Ball de Diables, mira, aquí hi ha la foto, aquests són els diables que fan els versots a la sortida de l'església, perquè els diables no poden entrar a l'església perquè són diables, i llavors no poden entrar perquè són diables. I quan surten les colles de l'església que han fet l'ofrena, llavors allà fan els seus versots, doncs ficant-se amb tothom que poden, sobretot amb els polítics, que ja s'ho mereixen una mica, i amb la resta de colles, i amb la gent, i amb la totalitat que ha passat durant l'any al poble, no? I aquesta és... El recorregut com és? Ho dic per la gent que vagi. D'on surten? Surten del... Això és un altre tema, això d'ara, però... Surten del Casal de Cultura Robert Brilles. Sí. I allà hi ha la concentració de colles, es fan els balls populars, o sigui, totes les colles tenen un ball,
ja es veia el Vall del Babau, que és un vall pla que és típic d'Esplugues, que això surt, això ho ha explicat abans l'Ester, de l'Amades, i es van als valls de les colles, o sigui, el vall de gegant, per exemple, els Bastoners tenen un pas doble, que va fer el Marcel Casellas en el seu moment, que és l'entrada a plaça dels Castellers d'Esplugues, això es veia. Es veia el Terra de Gegants, que és un balset que és dels gegants. Es veia el Vall de Nans. Es veia el Vall del Ginjoler. El Ginjoler és un arbre que tenim allà, que també se li ha fet un vall, i a més és un arbre que es fa un homenatge als traspassats de cada grup, en aquell moment es fa. I llavors tots els grups, l'Esbart, que no voldria deixar-me ningú, els Bastoners, tots tenen un vall propi, i aquests valls es ballen aquest dia. I després hi ha un cercavila que va fins a l'església i allà es fan les ofrenes a Santa Magdalena. Això es fa el dia principal de la festa. Perdona, no, que és una... El de les ofrenes és molt bonic perquè totes les colles entren a dintre de l'església. O sigui que els gegants també entren i ballen a dintre de l'església. I els castellers entren amb un pilar, vull dir que és molt xulo de veure, no? I els únics que no entren són els diables, que es queden a fora. Perquè heu de parlar amb el papa, que sí que els deixaré. I això és el dia? Això és el dia 22. Concretament, aquests actes són el dia 22, que és el dia de Santa Magdalena. El que passa és que el cap de setmana abans, que és el dia 20, ja comencem amb altres actes més lúdics, per exemple, més lúdics, més festius, per exemple, amb la processó del ferro, que són aquestes imatges que s'estan veient ara, que és una processó que fem per acompanyar la colla de Castells a la plaça de l'Església perquè fan un pilar a peu pel carrer Montserrat. Això què vol dir exactament? Què és un pilar a peu? Un pilar a peu vol dir que quan estan a punt d'arribar... El carrer Montserrat és un carrer molt bonic i molt estret que puja fins a l'església. I quan estan a punt d'arribar a la plaça de l'església, que encara, a punt no, deuen quedar 200 metres o així, que el carrer fa molta rampa, fan un pilar de castells i llavors pugen a peu fins... Que és aquell carrer que fa rotonda i baixa per al parc. Exactament. Però han de salvar obstacles. Han de salvar... Arbres, o sigui que... Hi ha un moment que el pilar... Això és el que s'està veient ara per aquí. Hi ha un moment que el pilar baixa, perquè hi ha un arbre. Aquí ja estan a punt d'arribar a la plaça. I llavors la processó del ferro es va fer per això, per acompanyar a la colla de Castells. Però clar... Es va pensar... Això fa uns 10 anys que es fa, més o menys, si no vaig errat, eh? Però es va pensar que això, només acompanyar la colla de Castells, potser quedava una mica soso. I llavors, que és el que... Fem una processó... I per què es diu la processó del ferro? Perquè fem una beguda que només surt dos cops a l'any per festa major de Sant Mateu i per la festa major de Santa Magdalena. Aquest és el moment del... Quan entren a la plaça, que ja s'està fent fosc, deixem un moment que es vegi, perquè la gent es torna boja, perquè és molt emocionant i molt emotiu, perquè ja porten gairebé 200 o 300 metres amb el pilar format i no és fàcil caminar amb un pilar d'aquests, no? Amb el so de les gralles, la música... Això és l'entrada a plaça dels Castellers d'Esplugues, això que sona. Aquell és el carrer que tira avall. I aquell és el carrer que tira avall, que és el carrer Montserrat, que és un dels carrers més bonics que tenim. Sí, sí, sí. Sí, has de parar a compte quan baixes, perquè pots caure, imagina't pujar amb un castell. Pujar amb un castell és molt emocionant. I penseu que darrere hi ha centenars de persones, darrere del castell. Ja, clar, per si caigués alguna cosa. També es diu enxaneta, aquesta? És l'enxaneta, sí, clar. És un castell petit, perquè és un pilar, però és l'enxaneta. I llavors, això, el motiu de la processó és aquest, però la processó en si consisteix en que fem 200 litres de beguda del seguici. I quina beguda és aquesta? És una beguda que està feta, que només surt per la festa major, que acompanya per quan hi ha concentració de colles, per Sant Mateu, i aquí a la processó del ferro. Llavors és una beguda que està feta a base de... Bàsicament a base de cava, suc de taronja, uns ingredients que no els direm perquè és secret,
i el que porta també és ferro de gínjoler, que és licor de gínjols. Els gínjols són una espècie de pomes petitetes, que és el fruit del gínjoler, que és un arbre que tenim allà al casal. Els gínjols no els traiem d'aquell arbre, els traiem d'altres que són més d'allò, eh? Però que és un arbre que tenim allà i que se li fa una cerimònia. Mira, aquí es veu la bota que estem omplint amb la beguda. I llavors d'això es fa un licor. I d'aquest licor l'afegim a la beguda amb uns altres ingredients que no es pot dir. De fet, crec que la beguda aquesta la saben 5 o 6 persones, sí. la recepta exacta. Sí. No? I amb això la ficam en aquesta furgoneta que es veu aquí, i també hi ha un DJ que posa amb música electrònica. Val? I això es dona a provar, a tastar... La gent compra uns tíquets, sí. I va comprant, i llavors el cercavila surt de... Bueno, la processó surt del Casal de Cultura, va cap a l'Ajuntament, va cap al Pont d'Esplugues, ara es veuran... Ara, si aneu passant alguna imatge més, es va veient la processó. I llavors la gent se'ls van donant els tíquets i la gent va bevent, diguéssim. I tot això acompanyant d'un DJ, veieu? Bueno, ara si posem el so, a veure... No se sent. Mare, quanta gent! No, hi ha moltíssima gent, és una passada. Clar, llavors la gràcia de la processó és que participen totes les colles i participa molta gent jove i molta gent no tan jove, mira, com la Isabel, que surt per aquí. La Isabel el mató. I la gràcia també és el DJ, perquè el DJ què fa? Et posa des de la música de Queen, per exemple, això que sona ara, que és l'entrada a la plaça de Castellet d'Esplugues, sí. O et posa el Virolai tonejat amb música electrònica. Ja. Vull dir, o, per exemple, et pot posar música de Bola de Drac, o no sé, qualsevol... I ha aconseguit, pues, apropar a la gent jove tota una festa molt tradicional, diguéssim, no? I aquesta, la processó del Veieu? Ferro? Sí. Això és la processó del ferro. Però quin és el recorregut que fa, per si algú no pot estar al principi? Sí, surt de Casal de Cultura. Sí, el Robert Brilles. Va cap a l'Ajuntament, o sigui, sí. Tallem la carretera perquè hi ha moltíssima sí. gent. Passa per davant de l'Ajuntament, pel Pont d'Esplugues, sí. I allà entrem al carrer Montserrat, que és el carrer que puja fins a l'església. Pues tela, eh? Sí, sí. Llavors es van fent parades i a cada parada, bé, això és una parada, es reparteix la beguda a la gent que ha comprat el tíquet, i és molt, molt divertit, molt divertit. I això puja pel carrer Montserrat, aquella sí, costa? Sí, sí, costa, costa. Perquè sí, baixar sí. cotxe sí, però pujar no n'hi visca. Sí. S'ha d'anar amb cuidado perquè és estret, sí. Ja ho tenim tot medit. Veieu la gent? Això és el pont de... Sí. d'Esplugues. I aquesta processó, quan es fa? Es fa, en aquest cas, es fa el dia 20, que és dissabte, perquè sempre es fan dissabte. Perquè és per... El 20 de juliol. Sant Mateu quan és? És 28? Sant Mateu és el 19... Sant Mateu el 21 de setembre. El 21 de setembre. Exacte. Sempre ho miro per si és festa i no he fet programa. Clar. Vosaltres teniu festa. Sí, el calendari. Podríem dir que aquesta festa és la festa major d'entitats? Jo crec que sí. Jo crec que la veritat és una passada, la de gent que n'hi ha allà. No, no. I entenc que els recursos són molt limitats, perquè sobretot són gent que participa en entitats sense cap tipus d'ànim de lucre. Sí, sí, els recursos són... Bueno, l'Ajuntament posa les tarimes i la música, i bueno, la música, els equips de so i tot això, però és, bàsicament és una festa que la fan les entitats. Sí, sí. Enhorabona, eh? Enhorabona. I a més és... No la coneixia. No soc de Sant Lluís, soc veí quasi d'aquesta zona, sí, sí. Bastant a prop, i la veritat no la coneixia. És una llàstima no he pogut participar fins ara. Hi ha tota la part tradicional del dia 22, més tradicional de les colles, però després tota aquesta part més festiva, pues, cada més apropa molta gent jove, i és això, no, una mica. El DJ, per exemple, ha aconseguit que ha agafat les músiques tradicionals dels balls de gegants i les ha tonejat amb música electrònica, amb la qual ha aconseguit que vingui un sector de gent... Que no venia. Que no venia, sí. I que li agradi el tema, no? O sigui, el dia 20 a quina hora? El dia 20 a quina hora? Això no ho sé. Ho tenim per aquí, però jo crec que és a les 8 del vespre surt, vale. Més o menys. I llavors el dia 22 és la missa, al dematí serà, suposo. No, és a la tarda també. A la tarda, també. A quina és a la hora tarda. També? Deu ser a les 6 de la tarda. Vale, ho mirarem, sí, però per dir-ho i posar-ho en la nostra agenda. Deu ser a les 6 de la tarda.
I llavors, hi ha alguna cerimònia religiosa a l'església o no? A l'església ja es fa missa. Primer fa missa, i un cop acabat la missa, obre les portes i llavors entren les colles a fer les ofrenes. Però abans sempre hi ha la missa del dia de Santa Magdalena, la missa institucional. Això és com la festa petita d'Espluga. És la festa petita. Bueno, jo crec que ja no és de petita, jo crec que ja és de gran. Jo he vist molta gent allà. No, hi ha molta gent. A part de festejant, treballant, és a dir, participant a la festa activament. No, home, penseu que... El pilar aquest, suposo que a sota veiem el pilar amb 3 persones, però suposo que a sota hi havia com a mínim 30 o 40. Sí, sí. I penseu que quan acaba la processó, a dalt hi ha un escenari que es fa un concert que deu durar mitja hora o així, que li diem House of Origin. Per què? Perquè s'agafen les músiques tradicionals, aquestes que parlàvem abans, el ball de nans, el no sé què, tal, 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 i llavors puja un grup de graiers a tocar-les, però també puja el DJ que teníem abans, que és l'Oriol, que es diu, bueno, és l'Origami, és el seu nom, que ha fet una adaptació amb música electrònica de totes les músiques aquestes, i llavors és un house electrònic de les músiques tradicionals, que és una cosa que no es veu a massa llocs, no? I és molt divertida, i a més la gent jove flipa, perquè... Clar, no és el mateix un pas doble tocat com es toca normalment, que barrejat amb música electrònica, que tota la gent està ballant i saltant amb un altre ritme i amb un altre xip. I després d'això hi ha un sopar, que aquest any el fan els Diables, vull dir que cuinen els Diables i el fan allà, per qui vulgui, vull dir, la gent compra el tiquet i sopa, i hi ha una orquestra de versions que ve cada any, que es diu Aioli. El mateix dia 20? El mateix dia 20, no, el dia 20, que és dissabte. El dia 20 és el sopar i la processó. I llavors es fa el sopar, es fa un ball després, perquè això acaba a les 3 o a les 4 del matí. El soroll que tenim a Sant Just és d'ell. Jo crec que és nostre. A mi, si hi ha soroll, per això a mi no em preocupa, ni em molesta. Al contrari, m'incentiva per anar-hi. Sí, sí. Però a vegades nosaltres des de casa anem a Esplugues, que t'ho he de fer alguna cosa o altra. Nosaltres vivim al límit, a Esplugues, a Sant Just. Doncs molt bé, quina feinada tota aquesta, eh? O sigui, el dia 20 de setembre ens han d'esperar per fer la processó, per fer el sopar i per fer el trinquin. El drinking, clar. Això ho diu en anglès, drinking, provar. Doncs això, pots veure una miqueta del... Els petits no, eh? No, els petits no. Porta alcohol, bueno, porta alcohol perquè porta cava i alguna cosa més, però tampoc és una beguda molt forta, eh? Vull dir que perquè està... La intenció és que la gent pugui beure tranquil·la i... Hi ha molt gel, està molt freda... Mai hem tingut cap problema de borratxeres ni coses d'aquestes, ni lius, perquè també és aquest tipus de festes que hi ha moltes entitats implicades. Normalment no passa mai res perquè la gent... Ja se'n cuida d'això. Llavors, el dia 21 se descansa, el dia 22, festa major de Santa Magdalena. Exactament, sí, sí. Doncs molt bé. Si algú volgués participar en aquest sopar, tots els tiquets els poden comprar després allà? Directament allà. A la plaça de l'Església? Sí, sí, directament allà, sí, sí. Molt ràpid. I els preus heu aconseguit que continuïn sent populars? Són populars, sí, sí, molt populars. Se'n recordeu ara mateix? No. No, però... Però són preus populars. No, menys, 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 sí, sí. No sé què fan aquest any. No sé. L'any passat vam fer... Perquè cuinen, cada any fa una entitat. Sí, cada any se'n cuida una entitat. Abans sempre ho feien els castellers, però ara ho repartim una mica i cada any fa una entitat. Igual que el torn de barra també es reparteix. Bueno, el torn de barra es reparteix. El torn de barra, si no, tota la nit, llavors també es va repartint una estona uns, uns altres. I tot això ho feu des de la coordinadora? La coordinadora d'entitats, sí, sí. I vosaltres, com Espluga Viva? Nosaltres hi som i hi ha les entitats de cultura popular. Ah, molt bé, molt bé. A veure si ve un o altre també, que els coneguem, no? Sí, és que avui, bueno, avui precisament, per això no hem vingut. És que no ha pogut venir ningú d'ells perquè ara, bueno, avui... Havien de venir algú dels castellers. De castellers i de la coordinadora, perquè estan presentant avui... El cartell d'aquest any. El cartell d'aquest any i penjaven un Dumas com aquest, però més gran, a l'avenç, i és com, diguéssim, per presentar l'anunci de la Festa Major. Molt bé. I és un Dumas com aquest, però gegant, que posaven avui a l'avenç, i estan tots allà perquè, a més, la majoria de gent de la Junta de la Coordinadora són músics, i anaven a tocar, també, vull dir que... El que no toca la graia troca l'acordió i el que no... Òscar, no t'he dit que no paren. M'està donant molta enveja, eh? Va, claro. Sana, però enveja, sí. Ens esperem, eh? És una festa... No, jo estic al costat de casa. A més, el dia 20 del 7 és el cumpleaños de la meva filla gran. Aleshores ja tinc el regal perfecte, portar-la a la festa.
serà genial. Primer, recullen totes les tradicions i si no se les inventen. Les modernitzen, que això sempre és interessant, perquè les tradicions moltes vegades portar-les cap a la gent jove és molt complicat. Es va demostrar l'any passat que van fer una sardana, la van posar una miqueta modernilla i va triomfar. Una mica d'això. Molt bé, enhorabona. Doncs molt bé, ja hasta la propera temporada, Josep. Hem de dir que l'Esther és la presidenta d'Esplugaviva i el Josep del Centre Excursionista. Sí. Sí o no? Queda més bé així? Sí, sí, perfecte. I los tics? Bueno, no, del Centre Excursionista. El que convingui, també. El que passa que, com a bon Centre Excursionista, participem de la cultura popular. Fan l'excursió també cap a l'església. Exactament. Doncs moltíssimes gràcies, Esther i Josep. Moltes gràcies a vosaltres. Procurarem anar-hi, eh? Jo després aniré per si veure la cosa i provar-la. Aquest no el podré provar perquè jo ja tinc una edat, ja saps, que no... Bueno, un grupet. Ja el provo jo per tu. Ah, bueno, vale. Moltes gràcies. Desitgem que tinguin una festassa, com diu la gent del poble. És una festassa, això no és una festa, una festassa. El dia 20 i el dia 22. I des d'aquí convoquem a tota l'audiència del Baix Llobregat. Bé, tots que no vinguin, eh? Són molts al Baix Llobregat, no hi cabrem, eh? L'any passat se'ns va acabar la beguda. No hi cabrem. Que vinguin els veïns, Esplugues, Cornellà, Sant Just... I a l'Hospitalet els deixem venir? Bueno, sí. A Barcelona no, que ja són molt grans. Que vinguin poquets. Poquets, que són molts. No, no, que hi ha espai per tothom. Moltes gràcies, eh? Molt bé. Vinga, tornem de seguida. Fins una altra. Doncs el Caputxa és el... Havia vingut alguna cosa.